I ja està disponible el llibre Salut mental, drets humans i comunicació, del silenci individual a la responsabilitat col·lectiva. L'obra repassa com la salut mental no es pot entendre únicament des d'una perspectiva clínica, sinó també com una qüestió de drets humans, dignitat i inclusió social. Sala plena a la Miquel Diumer de l'Ajuntament de Girona per viure la presentació del llibre sobre salut mental, drets humans i comunicació que ha presentat el grup de recerca Comunicació Social Institucional amb el suport de la càtedra Hipòlit Nadal, dirigida pel professor Lluís Costa. Els mitjans de comunicació són la principal font de coneixement de la població sobre les malalties mentals, com en pràcticament qualsevol altre fenomen de rellevància social, el periodisme i els mitjans són un agent poderós de la propagació d'idees i de llenguatge i, per tant, i en el cas de la salut mental això és molt important, en la construcció d'imaginaris col·lectius. L'obra pretén que el lector reflexioni sobre la responsabilitat que tenen els mitjans, els professionals de la comunicació i la ciutadania. Han pogut participar a l'escriptura del llibre des d'advocats, metges de família, associacions de familiars, fins a investigadors i comunicadors. Amb una perspectiva interdisciplinària, aquesta obra connecta coneixement acadèmic, que és el que modestament pensem que podem aportar des de la Universitat de Girona, experiència professional, amb la participació de diverses entitats, i compromís social, oferint eines per comprendre els reptes actuals i imaginar noves formes de convivència basada en el respecte als drets, la participació i el reconeixement de la diversitat humana. D'altra banda, la presidenta del Consell Social de la Universitat de Girona, Assumpció Vila, va aprofitar per deixar un encàrrec als regidors i regidores presents a l'acte. Jo crec que en els pobles, i sobretot en els barris, es fa molta feina, però realment és allà on s'ha d'incidir, sobretot amb l'associacionisme, sobretot amb les zones esportives, amb l'esport. L'esport és un gran aglutinador de joves i un gran formador. I a vegades ens pensem, també amb el lleure, a vegades ens oblidem que hi ha molts canals que no són els pròpiament familiars. La Dora deia, o sigui, el grup Afatranc expressava una problemàtica de joves, de famílies amb joves, amb unes problemàtiques molt especials, però tots aquests altres que van caient, com deia el doctor Oreta, que van caient en la depressió, que van caient en problemes de salut mental, no per origen, o sinó no per genes, sinó sobrevingudes, tot això hi ha molt a fer en política de barris, hi ha molt a fer amb l'associacionisme, hi ha molt a fer amb els grups. Així mateix, el llibre ja està disponible a les biblioteques. Un llibre que servirà per ampliar la mirada i entendre com la comunicació pot tractar la salut mental des de diferents perspectives i a valorar un dels temes més cabdals del moment.